Diuen que existeix un arbre màgic que llueix de mil colors i ajuda a tothom que ho necessita. Descobreix la veritable màgia del Nadal a la parròquia d'en Camp i gaudeix de totes les activitats i animacions preparades per tota la família del 23 de desembre fins al 5 de gener. T'esperem en Camp i al Pas de la Casa, l'indret màgic d'aquest Nadal a Andorra.